Molt bona tarda, audioescutxes. Estem aquí un dia més a l'Star de CGT Catalunya, aquest podcast que fem quan ens dona la gana i perquè ens dona la gana, i avui fem una taula d'anàlisis amb els companys d'ensenyament i amb l'Òscar Murciano de banca, d'informàtica, perquè el moment està sent molt efusiu, molt esperançador. Avui és dia 4 de juny, ha sortit no el preacord de la vaga educativa, PSC se li estan trencant les costures, demà es posen en vaga biblioteques a nivell indefinit a Catalunya els divendres i els dissabtes, estan les 03, està el lleure, vaga d'universitats, vaga de les OACs, vagues dels serveis socials de Barcelona, o sigui, està havent-hi un cicle de lluites laborals, de lluites sindicals que estan una mica trencant la pau social, no? En aquesta Catalunya del PSC que està una mica morta. I és per això que avui volem tractar una mica més en profunditat tant el tema concret de la vaga d'ensenyament, però també una mica tots aquests altres sectors de l'administració pública, no? Aquest escut social que s'està posant en vaga a Catalunya, i una mica també parlar més en profunditat del moment sindical català. Per tot això, avui ens acompanyen la Laura Jané, que ja la vam tenir no fa ni 4 dies aquí a l'Star, i l'Òscar Murciano, que també la vam tenir fa un mes i pico a l'Star. Estem en nòmina. Res, doncs això, una mica feu-me la valoració, o sigui, ens hem enterat a les 12:15 del migdia, fa escasses 4 hores que sabem que el preacord ha sortit un no amb un 65%, no? Amb un resultat bastant més aclaparador del que s'esperava. I no sé, digueu-me com veieu un anàlisi breu d'aquest resultat. Doncs que la consulta ens ha donat la raó a la CGT, és a dir, nosaltres a les negociacions feia molt de temps que ho dèiem, que això no va de contentar unes cúpules sindicals, sinó que això va de fer front a l'emergència educativa i de que realment les plantilles vegin que és útil l'acord al que s'està arribant, i el resultat és claríssim. La plantilla ha dit que no. I estem fent un canvi de rumb a com es fa el sindicalisme, donant a les plantilles la veu i el dret que se li ha tret a poder decidir com es fan les negociacions, quin camí agafen i com serà el seu futur. Ja, les cúpules sindicals ja no pinten res, i es va demostrar al març i s'ha tornat a demostrar ara. O sigui, tu creus que la plantilla, no, que els treballadors i treballadores de l'educació han desbordat els sindicats en aquesta consulta i en aquest cicle de lluita, sobretot? Bueno, alguns dels sindicats, no? Perquè, clar, és que els sindicats el que som és una eina i hem d'estar al servei de les treballadores, hem de ser les seves portaveus en la part més institucional, com poden ser les meses, els comitès, però hem d'estar al servei de les plantilles. I aquí és on s'ha produït l'error, que nosaltres hem seguit al servei de les plantilles, hem seguit escoltant les assemblees de centre, l'Assemblea Educativa de Catalunya, i això és el que ens estaven dient tant elles com la nostra afiliació, que evidentment en participa. Òscar, nosaltres sempre parlem del sindicalisme a despatxos. Creus que aquí hi ha hagut una errada tàctica, no?, en escoltar poc la plantilla i molt els despatxos? Bueno, no ho acabo de tenir clar. El que sí que tinc clar, perquè al final les plantilles s'han parlat, perquè s'estan autoorganitzant en aquestes assemblees de docents que estava comentant la Laura, però sobretot el que tinc claríssim és que el PSC té un problema social de primer ordre a Catalunya amb la situació dels docents, no? Perquè la posició del referèndum és molt clara, no permet matisos, no és un escenari ajustat, que és el que estaven tenint més o menys previst els diferents sindicats, si estaria cap a un costat, si estaria cap a un altre. La participació ha estat massiva i el missatge ha estat totalment inequívoc. Seguiran en lluita, i no seguiran en lluita per una miqueta ni dividits, que és l'escenari que està buscant contínuament el PSC, que és la divisió. Primer la divisió amb l'acord de les gambes, després la divisió d'un possible preacord, a veure si amb això ja n'hi ha prou, etc. I el que s'està trobant és que hi ha una plantilla molt ferma, molt decidida, i que li plantarà cara. Llavors, l'única sortida que pot tenir el PSC realment és fer un pas rellevant a l'hora de mirar de solucionar el conflicte, o tornarà a trobar-se d'aquí a uns mesos en la mateixa situació que s'ha trobat.
que és que el problema social escalarà a un nivell de magnitud tan elevat que no tindrà altra sortida que negociar, que és el que passarà. Bueno, i que deixar clar que el PSC el que ha de fer és negociar el comitè de vaga. S'ha acabat anar a meses, s'ha acabat tenir els sindicats grocs asseguts a la taula, la negociació serà el comitè de vaga o, si no, serà la pressió als carrers. No hi ha una altra. Sí, perquè una mica veient les pentinades que li estan fent els periodistes. Ahir, per exemple, ahir a la nit escoltava jo la consellera Niubó a Catalunya Ràdio. En cap moment es va atrevir a nombrar la innombrable CGT. O sigui, tot el rato era l'acord del, no sé, quan era? El del 6 de maig, o no sé. El del 9 de maig. 9 de maig, 9 perdó. de març, 9 de març, 9 de març, 9 de març. el del 9 de març, amb comissions UGT, l'acord del 9 de març amb comissions UGT, o sigui, tot el rato repetia això com un lloro, i després, en un moment, va citar Ustec, no? que és un dels sindicats majoritaris en la mesa, però no va citar en cap moment. I tot i la batalla, diguéssim, que han fet mediàtica per desmobilitzar i dividir la plantilla, això ha tirat endavant. Llavors, molta gent s'està preguntant, molts docents i molta gent es pregunta, i ara què? Quin és el següent pas? Què hem de fer ara? Quina és la lluita? Com continua la lluita? Ara, per la consellera Niubó, que el que va dir ella és benvinguda al caos. Benvinguda al caos a... Mireu, quan nosaltres divendres diem que ens aixequem de la taula, la consellera Niubó somriu. Tenia la sensació que s'havia tret un pes de sobre, perquè no volia la CGT a la mesa, i de fet ens havien convidat moltes vegades a dir, bueno, si no voleu venir, no veniu, no? Doncs, miri, Niubó, la CGT doncs ara mateix té la raó, i és aquesta la situació. Ha d'escoltar quina és la proposta que estem fent. Això que ens han fet fins ara de no, és que les propostes de la CGT, ni convoquem a la CGT, no? Ara diu que trucarà a tots els sindicats demà, esperem a que ens truqui, perquè des de que s'ha recuperat no hi hem... Ha parlat amb altres sindicats, amb la CGT no hi ha parlat. S'han equivocat. Si volen un acord de país, de veritat, han de tenir en compte tots els sectors i han de tenir en compte tota la representació sindical, no només una part de la representació sindical, i el que ha passat avui és una demostració d'això. Òscar, el tema el PSC, bueno, i tots els governs en general, estan molt còmodes, no?, amb les taules de negociació, sigui de conveni o sigui de sector, etc. I li fan molta por els comitès de vaga. Un comitè de vaga destrossa una mica la representativitat que pot haver-hi en una mesa normal de negociació i fot un cop de puny a la taula. Com creus que reaccionarà el PP... Perdó. M'ha traicionat el subconscient. El PSC, perdó. Com reaccionarà el PSC davant d'aquesta estratègia que ara ha de modificar, de què? Negocio amb el comitè de vaga? No, segueixo fent-li la cullereta a comissions UGT per no deslegitimar els meus agents pacificadors de confiança? Jo porto tota la meva vida sentint que el règim del 78 està en crisi. Vale? Però realment estem veient en directe com el règim del 78 està entrant en crisi, que és el que estàs comentant. És a dir, les negociacions amb el comitè de vaga implica reconèixer que la via de solució d'un conflicte no és la representativitat de sindicats, diguem-ne, que estan més propers a la concertació o a un acord de mínims, sinó amb els sindicats que estan lluitant. I això és una esmena a la totalitat de tot aquest esquema. I és una situació en la que nosaltres, com a CGT, que tenim coses que són millorables i unes altres no, ens sentim perfectament còmodes. És a dir, nosaltres, en el que deia la Laura, que deia la Niubó del caos, nosaltres en el caos estem superbé, perquè el que ells defineixen com a caos, per nosaltres, és la vehiculació de les reivindicacions de les treballadores. I estarem supercòmodes en aquest escenari. I aquest escenari on ens porta? Què farà el PSC? Pues farà lo de sempre. És a dir, estan repetint com uns lloros el mateix esquema. El pacte de les gambes s'acorda per què? Per mirar de dividir la lluita de les treballadores. I què fan durant un temps? Doncs durant un temps diuen que no negociaran amb ningú perquè l'acuerdo marco de no sé què, perquè també és el seu marc de referència sistèmic, que és tot el que seria el sistema de representació i no el modificaran per un sistema basat en el conflicte. I què ha passat al final? Han acabat negociant. Ara sembla ser que la consellera ha dit que tots els acords que hi ha hagut, que alguns deien que estaven en qüestió i que es perdrien, etc., doncs diu ara que els donarà igualment. I per què ho intenta fer? De la mateixa manera que ho va intentar amb l'acord del 9 de març per mirar de que el descontentament baixi una miqueta, es divideixi la lluita i llavors doncs puguin anar-la tranquil·litzant, no?
Jo crec que fracassaran perquè estaran al mateix punt, estan literalment al mateix punt, les companyes seguiran lluitant i quan tornin a tenir la mateixa situació d'insuportabilitat del conflicte social que els hi crearan, tornaran a la taula de negociació. Sí, no, que si mirem els resultats respecte a la consulta que es va fer pel pacte del 9 de març, és que és pràcticament el mateix número, s'hi aproxima molt, no? O sigui, no hi ha hagut gaire gent que hagi canviat d'opinió. I a més, sabeu què passa? Que aquesta setmana hi havia l'amenaça tota l'estona de si es vota que no, això que hi ha hagut en el preacord no es consolidarà, ho perdrem, etc. No? Doncs és que, a més, el govern, no sé gaire en què està pensant, però el que fa és consolidar aquestes petites millores, ja ho hem estat dient, és a dir, que benvingudes siguin. Consoliden això i el que obren la porta és a seguir lluitant, no? I preguntaves, i ara què? Demà vaga. Demà anem a desbordar Barcelona per totes bandes, com es va fer el 20 de març. Aquest ha de ser el primer pas. No? Tenim les columnes a partir de les 10 del matí, que a més fem una columna que surt de Plaça Espanya, on fem una crida a les famílies i que l'objectiu d'aquesta columna és que sigui un espai segur i agradable per les infants. A les 12, a partir de les 12, Arc de Triomf fins al Parlament de Catalunya. Ara mateix les companyes, mentre estem gravant aquest podcast, les companyes estan reunides amb la resta de sindicats preparant les accions de la setmana vinent. Més enllà de les visites, és que tenim un debat de pressupostos que, en principi, el dia 9 es parla sobre la partida d'educació. Va coincidint tot, en el mateix calendari, aquest caos, doncs mira, resulta que sí que té un ordre, no? I a treballar per ajudar en tot, no? O sigui, torno a repetir que els sindicats hem de ser una eina per poder facilitar tant com puguem la consolidació de la coordinació de les assemblees de centres. És a dir, les assemblees de centres tan fortes s'han començat, no? Fa mesos ja, que s'estan coordinant, són moltíssimes i cal consolidar aquesta coordinació perquè el curs de l'any que ve comenci molt fort a nivell de mobilitzacions, si és que ha de començar el curs. Molt bé, doncs ara anem a veure un missatge que ens han enviat des de biblioteques, des de les biblioteques que demà comencen una vaga indefinida de divendres i dissabtes i després ho comentem, vale? Doncs ara mateix tenim 3 cicles diferents. El primer que seria Barcelona Ciutat. Portem ara ja diverses setmanes amb vaga indefinida, però el que és vaga indefinida diària la vam començar el 26 de maig. Després tenim el cicle de lluita dels companys i companyes de la província de Barcelona, el que són biblioteques de la Diputació, que ells porten en vaga indefinida els dissabtes també des d'abril, i a partir de divendres dia 5 comença una vaga indefinida de divendres i dissabtes a les biblioteques catalanes, a totes les biblioteques públiques de Catalunya. Doncs a nivell de Barcelona tenim la negociació oberta i també amb el conflicte molt obert i estem apretant, ells ens han fet uns ultimàtums, nosaltres no els acceptem i realment estem en plena negociació dura. A nivell de Diputació de Barcelona no tenen una unitat sindical i llavors s'està liderant des de CGT, però s'estan trobant els problemes de meses que s'eternitzen i no acaben d'avançar. I a nivell de Catalunya, doncs, veurem, acabem de començar just demà el cicle de lluita. És un sector que s'ha descuidat des de sempre, les patronals i les administracions no hi han invertit gens, i veurem si això pot servir com un tret de sortida a una cosa col·lectiva que uneixi el sector i que traiem fruits d'aquí. Doncs sí, mira, a nivell així més general, sense entrar en detalls, la nostra reivindicació principal és a nivell d'horaris i de conciliació, perquè ara mateix tenim horaris com molt infumables, molt poca conciliació i fiquem el focus per aquí. També, evidentment, entre la part retributiva, entre la part de valoració del servei, entre la part de tenir un protocol contra les violències externes als equipaments i altres coses, però bé, nosaltres el que fem és destacar que sí que fem moltes propostes i efectivament moltes no s'accepten i bé, a partir de les vagues doncs sí que hem aconseguit que es posin sobre la taula temes que fins ara ens havien dit que eren impossibles. Una mica com has explicat, nosaltres jo crec que a nivell de mobilització som els que empenyem, però sí que és veritat que a nivell de mesa tenim minoria,
En el nostre cas, a Biblioteques de Barcelona, només les meses està composta per 2 sindicats, nosaltres estem en minoria, la intersindical té majoria, però sí que a nivell de tirar com molt del carro de mobilitzacions, d'estratègia i tal, doncs penso que sí que CGT estem com liderant. Molt bé, unes últimes paraules. Doncs res, que sobretot tenim, a part de que ho estem liderant, tenim el recolzament realment de la plantilla. Ahir vam fer una assemblea amb 200 persones que no ho havíem vist mai a biblioteques i que realment això és el que realment ens dona legitimitat i força doncs, com per seguir apretant i no signar el primer que ens posin sobre la taula. Vale, doncs veiem que hi ha algunes similituds a molta menys escala, no? Estem parlant de 100.000 treballadors a l'educació contra no sé quants deuen ser aquests, que són molts menys, però és el mateix, no? Una plantilla que desborda una mica els sindicats i una mica desborda també les taules de negociació i on això, com també diu que CGT no té la capacitat de mobilització que té, està molt per sobre de la capacitat que té el real a la representació. Llavors aquí tenim dos temes, un que enfoquem per separat. Un és la pèrdua de poder adquisitiu que s'ha anat acumulant des de la crisi del 2008, però també s'ha vist, diguéssim, accentuada després de la crisi inflacionària de post-Covid, i després el model sindical, no? Del model sindical de l'intercanvi de cromos i de jo tinc 4 molles per tu i et trec aquest complement però et dono aquest altre. Aleshores, creieu que tota aquesta mobilització que està, el que hem dit al principi, que està a biblioteques, està a l'OA, que està als serveis socials, està, no, tota aquests sectors de l'administració pública junt amb l'educació, és una cosa de pèrdua de poder adquisitiu? És una cosa que la gent està dient, hòstia, jo no vic bé ja amb aquest salari de 2.000, 2.000 i pico euros, 1.800 euros? O què està passant aquí? Per què coincideix tot això ara? Bueno, és que el company de biblioteques ha dit una cosa molt interessant, que és que parlava de sous, però també parlava d'horaris, parlava de conciliació, parlava de riscos laborals amb les agressions externes. Jo crec que aquí també hi ha el paral·lelisme amb el que està passant a educació, és a dir, no va només de sous. És que són els sous, no? O sigui, evidentment necessitem diners perquè el que hem dit sempre, que la vocació no paga lloguers, no omple neveres, no paga factures, però és que també hi ha un tema de condicions laborals, és a dir, hem de poder treballar dignament i se'ns ha de reconèixer la nostra professionalitat i pel que deia el company, crec que m'ha semblat que també va per aquí. Òscar. Bueno, a nivell una miqueta general, diguem-ne que el model del sindicalisme que en diem de concertació de pau social està arribant al seu límit. És a dir, si tu tens un tros de pa i li vas traient cada vegada una miqueta, doncs tens camí, tens recorregut, no? per anar fent aquest funcionament sindical de baix nivell, com si diguéssim, però quan ja t'estàs quedant sense res, doncs llavors aquest model entra en crisi, perquè ja no té engrunes, ni hem perdut una mica de poder adquisitiu, però no passa res, etc. S'està arribant ja als punts en el que aquesta forma de funcionar ja no pot continuar funcionant perquè s'està arribant al moll de l'os. En el cas d'ensenyament, probablement no està tan lligat hi ha hagut una pèrdua salarial evident, no? Però hi ha altres espais i altres sectors que estan en una dinàmica de precarització que podria ser el lleure, el sector social, etc, que estan pràcticament, o el contact center, que estan treballant pràcticament a salari mínim. Amb això no es pot viure ni tenir expectatives de poder viure. Doncs llavors aquest model ja no dona més de sí, però continuen, perquè no poden fer-ho d'una altra forma, perquè ja no estan repetint el que estan fent sempre, no? Doncs llavors, quan una forma de funcionar que és totalment fracassada ja no té més capacitat d'anar retallant llesques de pa, doncs llavors la gent diu, hòstia, està la polla de tot esto. I ara és el moment de canviar-ho. I això pot ser per una acumulació de tractar malament, de no fer cas, de sobrecàrrega de treball, amb el tema de la inclusiva, etc, que un acaba molt sobrecarregat, o per diverses causes, o perquè no puc viure, o el que sigui, però el que s'està evidenciant des de diferents punts de vista és la fi del cicle del model sindical de concertació, i això el que obre l'alternativa és no tant jo entenc el que vols dir, Iru, lo de les plantilles han passat per sobre dels sindicats. No han passat per sobre dels sindicats. Uns sindicats han estat al costat de la plantilla, com la CGT d'ensenyament,
com la CGT de biblioteques, etc. I el que han passat és per sobre de la lògica sindical, de la ponderació, de la representativitat de no sé què. Això és el que ha passat. Llavors, aquest és el punt. Si no tenim una organització, no podem fer tampoc apologia de l'assemblearisme o del consellisme, de la gent encontrarà su camino i tal, perquè cal una organització. I aquesta organització són sindicats com els nostres. Sí, no? O sigui, és que hi torno, al sindicat com a eina. És a dir, no, jo quan faig xerrades, etc., la gent em diu, bueno, i què hem de fer? Afilieu-vos, protegiu-vos, coneixeu altres companyes, coordineu-vos, i al final l'essència de la CGT també és com no, és que l'essència és la secció sindical. Aquí no vindrà ni l'Òscar, ni l'Iru, ni jo mateixa a dir-te què has de fer a la secció sindical, que em preguntes què faria? T'aconsello, t'acompanyo, el que tu necessitis, però la decisió és teva, no? I una mica també la reflexió que em ve és com, clar, aquests sindicats de concertació, aquests sindicats grocs, ens han deixat tan en les molles que el que ens està passant és que a nivell laboral ja no hi tenim res a perdre. Si jo estic al sou mínim, tant me fot que em facin fora, perquè és que trobaré una altra feina on potser fins i tot cobro més, però és que si a més no em serveix ni la vocació, perquè quan arribo a la feina estic cremada, no dono per més, he de fer hores extres que no cobro, és que ja no tinc res a perdre, i m'és igual. I crec que la situació a la que estem arribant límit és aquesta, que a la gent li és igual. Això encaixa una mica dins d'aquesta pregunta que us he fet doble, és en el model sindical, no? El que és parlant quan assessorem a vegades a gent amb lluita, seccions sindicals, etc., el que em diuen molt és que comissions, el que fa és un intercanvi de comos, no? Comissions UGT o els sindicats una mica més de concertació i de la pau social és en plan, vale, tu em treus el complement de nit, però jo et dono un complement de toxicitat, i llavors ara ve la següent negociació de conveni i et torno el complement de toxicitat, però et trec els caps de setmana de no sé què, i et trec un dia de permís, i llavors ve el següent. I llavors, com que no hi ha una pressió explícita de les plantilles ni dels sindicats combatius, el que estan fent és com fent un intercanvi de drets cada 4 anys per fer veure que passa alguna cosa, perquè si no, clar, la gent diria, si no està passant res, això no s'està movent, no? I és una mica com, bueno, el cicle va canviant. Però creieu que el model sindical aquest de la concertació, d'aconseguir molles de pa, com s'està dient, a canvi del no conflicte, està arribant una mica potser no al seu final, però està havent-hi una etapa del despertar de moltes plantilles en aquest model sindical clàssic, no?, que porta imperant des de la transició aquí a Catalunya? Bueno, que està en crisi és evident, no? O sigui, està en crisi. Està en crisi, o sigui, mirem què és el que està passant. No hi ha més, o sigui, s'ha acabat canviar cromos. Mireu, el conveni del lleure, que és el que domino perquè és el meu, ha passat una cosa que és com, han posat el complement de nocturnitat, no? I ara, doncs, aquí, comissions, han posat el complement de nocturnitat. I quan mires el complement de nocturnitat, diu, però a les cases de colònies no s'aplica. És com, bueno, i qui més del lleure té complement de nocturnitat, fill meu? Però queda bé. Però ja ho poden dir, no? I fan categories laborals noves, com poden ser les educadores infantils, com poden ser les educadores ambientals, que estan per sota del que haurien de ser, que és un tècnic A. I a més diuen, no, és que, veus, ara tens això. No, és que no s'ha de fer una categoria nova. El que passa és que la gent que està fent aquesta feina i que se li està demanant una formació per fer això, el que ha de ser és un tècnic A. I és constantment així, no? Vull dir que amb altres convenis no m'atreveixo a parlar-ne perquè no els conec tant, però que quan fem assessories, doncs, per exemple, a sector social, veiem que la dinàmica és exactament la mateixa. Escolta'm, si és que el Salvador Illa va fer el paperet, no?, i el teatret el 9 de març, però que també l'ha fet amb la signatura de l'acord del tercer sector, ja ha passat exactament el mateix. I que us penseu que el sector social millorarà? No, ja us ho dic ara, amb el que s'ha signat no. Sí, bueno, més o menys en la línia del que esteu comentant. Aquest model, si tu estàs tenint una manera de viure una miqueta que pots tirar endavant, doncs encara pot convèncer el sector més moderat de la classe obrera, com si diguéssim. Però arriba un moment que és que ja no pot ser. És a dir, quan ja tots els drets s'has canviat, l'única cosa que s'està negociant en alguns convenis són empitjoraments de l'Estatut dels Treballadors que poden permetre's via conveni col·lectiu. Llavors, com treure l'antiguitat, cosa que ens ha passat també. Són les coses negatives, ja no és la pèrdua de coses positives. Com ja gairebé no queden coses positives, són les negatives. Llavors,
és el que comentàvem, el món sindical o el món de les empreses o dels centres de treball és habitualment molt estàtic o és difícil canviar les inèrcies a un nivell general, però sí que ho estem veient a tot arreu, és a dir, millores significatives s'estan assolint a partir de conflictes. Els conflictes s'estan assolint determinats sindicats. La gent ja s'està quedant amb la copla. És a dir, si no s'explica com tenim nosaltres un increment d'afiliació que te cagues cada vegada any rere any, i quan tens accés a les dades internes de comissions obreres, per dir alguna cosa, perquè UGT és una cosa que anirà caient pel seu pes propi, però Comissions Obreres té un problemón importantíssim, que és l'envelliment de la seva base social, perquè no s'està, però qui vol afiliar-se a una organització que no t'està portant res? La gent que ha portat una història anterior, etc., doncs encara està, no? Però estan de sortida tota aquesta generació. Llavors, a nivell general, jo veig un protagonisme de sindicats, i a Catalunya concretament de la CGT, molt elevat, tenim un potencial molt fort. Sí, i que a més, per anar aterrant el model sindical, és a dir, clar, quan moltes vegades és com, què és la CGT? Mira, el que no és la CGT és una assessoria, no? És a dir, aquí som anarcosindicalistes per lo bueno i per lo malo. Això vol dir que ningú vindrà i t'imposarà, però que si tu vols fer alguna lluita, l'has d'encapçalar tu, no? I molta gent que se'ns està afiliant, que ve precisament d'aquests sindicats, diu, no? O sigui, se sorprèn quan veuen que poden liderar la seva lluita i com això les empodera i com això els hi fa guanyar els conflictes. És a dir, si tu coneixes el lloc de treball, coneixes la patronal, coneixes quins són els seus punts febles i els seus punts forts, tens moltíssimes més possibilitats de guanyar un conflicte que no d'algú que el fet és estudiar molt. Exacte. Anem a escoltar la Gina de 03, que també és un conflicte on hi ha una part retributiva salarial, però també és una reivindicació, no?, de com fer sostenible aquest treball, no?, que és supercansat, de com baixar les ràtios, de com fer que hi hagi més professors i més suport al professorat de 03 i com donar-li importància, no?, a aquesta etapa, no?, tan oblidada dins l'educació que després repercuteix molt al llarg de la vida escolar de les persones, dels nens. Anem a escoltar-lo un moment i després seguim amb el debat, d'acord? Doncs el 03 aquests darrers mesos s'ha alçat definitivament, gràcies també a l'empenta que hem rebut des de Madrid, per constatar que ja no podem més i que necessitem millores urgents. Hem fet vagues al març, vam fer les vagues educatives al març i allà vam començar a sortir, i ara amb el darrer cicle de vagues educatives d'aquest maig i juny, doncs hem estat presents. El dia 20 de maig vam tornar a fer història, tot Catalunya va venir aquí a Barcelona i vam deixar superclar que el 03 necessitava ja ser mirat, necessita que el govern i tots els representants sindicals de tots els sindicats presents en l'educació defensin millores concretes del 03, com ara la baixada de ràtios. Volem una calendarització i volem dates concretes. El que no volem és el que han posat en l'acord, on diuen, no?, que faran una mesa tripartita amb administracions i patronals i el departament, i això totalment ens posa en mans de la precarització constant de les empreses, i això no ho volem ja mai més. A nivell del 03 això és molt, molt complexa perquè realment no existeix una mesa concreta del 03, perquè estem totalment desemparades, perquè hi ha les llars d'infants, però després estem en les escoles bressol municipals on cada ajuntament pot decidir què fa amb nosaltres, i cada vegada més doncs, aquests ajuntaments el que fan és posar-nos en mans d'empreses que és molt difícil que garanteixin al final la dignitat per treballadores i infants, perquè no tenim cap conveni concret del 03, no. O sigui, tenim una llei, un decret, que és del 2006, que està totalment obsolet, que en principi totes les escoles bressol o llars d'infants regulades l'han de complir, però després, com que són els ajuntaments o les empreses que s'encarreguen de la nostra gestió, ningú està assegurant-se de que allò es compleixi com està regulat. Inclús a l'Ajuntament de Barcelona, que tenim molt poder i som un estament, no?, que seria molt fàcil de que ens miressin i que s'haurien de fer bé les coses, inclús en aquest context
hi ha coses del decret que no responen com s'haurien de respondre. Nosaltres ho hem denunciat ja moltes vegades i amb què ens trobem que l'administració, el Departament d'Inspecció Educativa, li passa la pilota a l'Institut Municipal d'Educació, que és el responsable de regular això, i ens trobem amb mans buides. Llavors nosaltres ens preguntem si això ho fa l'Ajuntament de Barcelona, què no deu fer a tots els altres ajuntaments que estan totalment abandonats i les treballadores no saben a qui recórrer, no hi ha cap sector ni cap sindicat que la recolzi realment perquè no interessa, no tenen força i potser són 7 treballadores, 8 treballadores que estan abandonades. Doncs jo crec que això es deu a una deixadesa total de l'administració cap als col·lectius feminitzats i sobretot cap a l'educació del 0-3 a la ciutat de Barcelona, concretament. Tenen molta sort de que fa molts anys érem un referent, tenen molta sort de que no hi ha places per tothom i aleshores les famílies i la societat es pensa que perquè tu entris a una escola bressol pública ja ho tens tot, i les escoles bressol fa molts anys que no funcionen com haurien de funcionar perquè tenim unes ràtios abusives que no ens permeten atendre a l'alumnat com el projecte educatiu de la ciutat de Barcelona ens està venent a la ciutadania i perquè a la vegada ells diuen que sí, que som 2 persones, que tenim el suport, que hi ha parella educativa, però aquestes 2 persones tan sols estem 1 hora i mitja juntes durant tota la jornada. Per tant, vosaltres mateixos podeu treure les conclusions, no? Els infants no estan atesos com haurien d'estar i això repercuteix també en la salut de les professionals. Una altra cosa que també des de CGT hem denunciat ja fa 2 anys, ho hem portat a Inspecció Educativa i a Inspecció de Treball, perquè en 6 anys el 123% de les baixes va créixer, o sigui, les baixes van créixer un 123%. Nosaltres des de la CGT crec que sempre hem fet un discurs que és molt pedagògic, a la vegada que també defensa el dret de les treballadores, no? Però sobretot, o sigui, posem la mirada en que les condicions han de ser dignes per poder atendre amb dignitat als infants, no? I si això no passa, doncs les condicions, o sigui, com pitjor són les condicions de les treballadores, no? També pitjor és l'atenció. No perquè les treballadores no vulguin fer bé la seva feina, sinó perquè si tu tens una ràtio abusiva, si tu no pots atendre als infants de necessitats educatives especials de la manera que es correspon, si a tu et posen infants amb necessitats educatives especials que requereixen d'una atenció molt individual i no et posen les mans, no et posen els recursos, t'obliguen a fer tècniques medicalitzades, les quals tu no estàs preparat, i això no passa en la resta d'etapes educatives, però sí que ens passa al 0-3, ens passa aquí a Barcelona. Si passa tot això, doncs evidentment podeu entendre que els infants no estan rebent aquest acompanyament que és tan necessari els primers anys de vida, no? O sigui, com molt bé has dit, els professionals, els que han estudiat, els neuropediatres, els psicòlegs, no? Cada vegada estan posant més de relleu com és el desenvolupament del cervell en el 0 als 3 anys i tot el que està passant a les escoles bressol no ajuda que aquest desenvolupament al final sigui sa i que s'hagi de donar com correspon. I per això també la nostra lluita va molt en la línia dels drets dels infants i les treballadores, perquè tot està lligat. Moltes gràcies, Gina. A vosaltres. Ja veieu com estan les companyes del 0-3. Tenen múltiples taules de negociació, les seves patronals són d'un ajuntament municipal, no tenen una taula de conveni conjunta i és un cas molt paradigmàtic de que el gruix i el fort de les seves reivindicacions no són purament salarials, sinó que en plan, volem donar un bon servei públic i per donar un bon servei públic hem de tenir una estructura i una infraestructura darrere que ens doni suport. Sí, és que de fet tenen fins a 8 formes contractuals diferents. És una bogeria, o sigui, que, com ho deia molt bé la companya, que clar, és que tu tens des de les que estan dins del PAE, per exemple, barriendo pa casa, les que estan dins del personal d'atenció educativa dins de la Generalitat, les que estan al lleure, les que estan als ajuntaments, ho he explicat molt bé. Llavors, clar, posar-se a negociar això, torna a mi, comitè de vaga. Comitè de vaga i que vinguin totes les patronals que calgui. Correcte. Però comitè de vaga, és que no ens cansarem de dir-ho. I després hi ha el tema de les ràtios. És que estem maltractant la petita infància.
és que de les ràtios que tenim, el que proposa la Unió Europea, que fixa't tu, que els anarcosindicalistes dient, no? El que proposa la Unió Europea està superlluny. O sigui, imagineu-vos que tu tens un peque que a casa doncs, té una ràtio de dos adultes, una o una i mitja, i t'acabes trobant que tens 8, 15, o sigui, és impossible, no? I després crec que aquí també hi ha el tema de la reflexió de que hi ha professions, jo tinc una companya que sempre ho diu, no hacemos chorizos, no? I que tu pots ser molt professional, haciendo chorizos no va per aquí, però que hi ha un punt de corresponsabilitat amb aquelles persones que tu estàs acompanyant, no? Que parlàvem abans també del sector social, de que més enllà de les reivindicacions laborals hi ha un tema és que jo vull que la meva feina serveixi per alguna cosa. I vull que la meva feina estigui reconeguda no només a nivell professional, sinó també a nivell social, i moltes d'aquestes vagues, com tant 03 com educació, com les que s'han fet acció social, també van per aquí, és que estem veient com, o sigui, tota la corrupció que hi ha en els serveis públics, com s'estan abandonant els serveis públics, i fins i tot podríem dir que per exemple, no, quan van parar les companyes de Rodalies, també anava per aquí, també hi havia una responsabilitat és que jo porto aquí gent darrere el vagó, aviam quantes mato, no? Si tinc un accident, bueno, és que sembla molt dur, però és que també és així. Llavors, és molt interessant com la societat ens estem intentant, no? Les treballadores ens estem intentant protegir les unes a les altres, també des del suport mutu. Anem a fer una mica més d'ocell, una mica més... Anem a fer el zoom més des de lluny. Demà hi ha la gran vaga, no? Hi ha aquesta vaga on estava convocat universitats, estan les companyes del 03, també vindrà el lleure, vindrà la gent de biblioteca... O sigui, hi ha com una vaga del sector públic bastant generosa, diguéssim. És un problema que té el PSC. Llavors, tu te'n vas a Espanya i això, la corrupció, Ábalos, Koldos, etc, l'ofer, la pressió mediàtica, i aquí, en aquesta vessada d'oli catalana que té ara mateix el PSC, no? Amb el govern... En teoria. En teoria. Però ells sempre estan molt còmodes, no? Tant amb l'alcaldia de Barcelona, amb el tema de la Generalitat i l'Estat, és això, doncs sí, una mica el Rodalies, que no funciona, el tema de l'habitatge és una cosa així, però els últims INES el que estan dient és que la percepció general de lo que va malament és el 40% l'habitatge i el 20% l'economia, no? La precarietat, etc. Però la percepció personal, o sigui, que difereix molt, no? Segons com t'influeixen els mitjans o la gent que viu al teu cantó, és que el 30% de la percepció, la seva percepció personal és que l'economia va malament per mi, no? O sigui, personalment, crec que va malament. Aleshores, el PSC, el problema que té a Catalunya ara és un problema d'arrel sindical, d'arrel laboral? Jo crec que per primera vegada des de fa bastant de temps el principal problema és un problema de tipus laboral que s'estan creant des d'unions de diferents sindicats, però sobretot s'està anant en la situació de vostra, no? Però també a nivell de Barcelona, que també està on està el PSC, que sembla que és el partit moderat del sentit comú, que ara estan com intentant agafar l'espai de convergència, no? Ho estan agafant una tope, el sentit comú. El sentit comú és Shane, no sé què i tal, i tot això, doncs està aquest relat que intenten posar com de calma, de la gent que sap fer bé les coses, etc. doncs s'està escardant, no? I s'està escardant per l'acció del conflicte de les treballadores, que està apretant i dient malament, no? Doncs això ho veig força interessant i bueno, també els deixa també en una situació molt difícil perquè a nivell seu doncs, tenen un any per les properes eleccions municipals, les eleccions generals també les tenen aquí al costat, no? I estan rebent una pressió laboral que és la que ara està liderant la pressió política a Catalunya, que hauria de tirar bastant enrere per veure que qui està generant la principal força de desgast d'un govern és la pressió de les treballadores. Sí, i aquí hi ha una cosa que l'altre dia vaig anar a fer una xerrada a la universitat també del tema del poder adquisitiu i que em deien els companys de la Universitat Politècnica, no? Que és que el desgast que et pot generar un lawfare, un coldo i això, és però que la classe treballadora, que en teoria la base que t'ha de votar tu t'estigui fent un pols i s'estiguin picant, té un altre tipus de desgast. Bueno, que és una legitimitat que perds de base, saps? No és un... Perquè amb lo de dalt... O sigui, hi ha dues maneres de fer política. Què li va passar a la Barcelona en Comú, amb tots els conflictes que hi va haver en el moment quan eren
la representant dels oprimits i no sé quantos i tal, allò va trigar, què, mesos, un any, Bueno, per la via dels fets. O el Cambrai. O sigui, quants vots Sí, li va costar? sí. O sigui, l'hòstia electoral d'Esquerra Republicana també s'explica per les vegades del Cambrai, no? I que al final també hi ha un punt de que el PSC, almenys aquí a Catalunya, no? Volen ser els professionals de la política i com a mínim a nivell d'educació el que estan demostrant del Mau i Niubó és que són els xapuzes de la política. Sí, estan massa enamorats de si mateixos. Sí. I bueno, i aquí estem nosaltres. No? L'altre dia parlava amb un company del barri de l'associació de veïns que ell havia estat a la CNT i, bueno, i va marxar quan va haver les hòsties dels anys 80, però em va dir, hòstia, ho esteu fent molt bé, CGT, en plan, sou molt petits, perquè ara estem amb els 27-28.000 afiliats, un 3,7 i 3,5 de representació, però em diu, ho esteu fent molt bé. Vosaltres creieu que la cunya que pot esquerdar el model sindical avui en dia a Catalunya, ho dic perquè no som L, no som l'AP, evidentment, no estic posant aquí coses que no són, però vull dir, aquesta cunya que pot arribar un dia a que hi hagi un CIGA català, a que hi hagi un sindicalisme de classe i de contrapoder a Catalunya, som nosaltres? A veure, hauríem de mirar de no... Sinceritat, eh? Sí, sinceritat. Hauríem de mirar de no caure massa en l'autocomplaença de buah, tio, estamos petando, somos la hòstia, no? Però si ho mires d'una manera objectiva, algú pot negar la vitalitat que està tenint aquesta organització, que estem a tot arreu, que ara estamos aquí, allà, és a dir, estem generant com una activitat que és el termòmetre realment del que tu ets com a actor polític o actor sindical dintre d'una societat. I està agradant aquesta vitalitat que estem fonamentant a partir del conflicte? Pues una miqueta sí, perquè si hem doblat en 10 anys l'afiliació i estem tirant cap amunt, doncs estem també canalitzant una miqueta el malestar social que existeix de base, que és evident que està per aquí i que tard o d'hora petarà, en algun moment petarà, però a nivell del que seria laboral, doncs molta gent està dient sí senyor, és que el que hem de fer és això, no? Doncs llavors l'alternativa sindical, que no m'agrada dir-li alternativa, perquè alternativa sempre és com dir los margis que estan no sé quantos i tal, però diguem-ne, que hi ha, la força en pujança que hi ha actualment a nivell sindical a Catalunya és aquesta organització, amb moltes altres, que els hi desitgem que segueixin creixent tothom per poder, entre totes, arribar a aquestes enteses que esteu arribant a ensenyament. Aquest és el model que mentre no hi hagi una força hegemònica, tal. Ho dic perquè quan vas estar fa un mes i poc al programa vam treure un corte, un reel, no, d'això que tu deies, en 10 anys serem 50.000, no sé què, i molta gent va dir, a ver, flipaos, nos jugamos unos cubates, no sé què, va dir, los jugamos. Els heu pres els cubates o no? Yo me juego lo que quieras, a que això, és a dir, això és un càlcul no derivat de 50.000, sinó que estàs veient el ritme de creixement que estem tenint actualment i simplement és, sense passar absolutament res, aquesta era la projecció que hi havia a 10 anys, però jo espero ser una miqueta més optimista i que sigui més gran, no només pel tema aquest d'acumular números i tal, sinó que si una organització que està lluitant és més gran i més forta, què passarà? Pues que lluitarà més, que és el que volem totes, no? Doncs és el rotllo aquest. I que hi ha un punt, és a dir, potser ara mateix no ho som, però tenim el potencial de ser-ho, no? Correcte. O sigui, aquest és el tema. Evidentment, fem el que podem amb el que tenim, no? Sí. O sigui, siguem realistes, fem el que podem La lluita es fa amb el que tens, no amb el que t'agrada de tenir, que a vegades també confonem. I que tant de bo totes les afiliades de CGT Catalunya tinguessin una actitud activa, però també hem d'assumir que no tothom té la mateixa realitat, ni tothom li pot dedicar el mateix temps. És a dir, una organització com la nostra, que és horitzontal, que és profundament democràtica, requereix de molt de temps i hem de ser sinceres, no? Deia sinceritat, honestedat, no tothom està participant en el mateix grau per temes també de conciliació i ho hem de tenir molt clar. Però el potencial hi és i hem de seguir cap aquí i hem millorat en moltíssimes coses, hem millorat comunicativament, hem millorat també a l'hora de formar-nos, a l'hora de pensar, no? Molt bé com fem les coses, no? L'eina que ens ha regalat l'Òscar amb el llibre de com guanyar vagues és una eina brutal i superentenedora perquè totes i qualsevol de nosaltres puguem anar cap aquí.
Vale, pues jo crec que ja portem els nostres 30 minutets. A mi m'agrada que siguin les stars sin curtetes. Us deixo el temps de fer sopar per escoltar-la mentre les talles. Deixem a la Laura, que segur que estarà molt ocupada, perquè el que se viene ahora... Sí, estan aquí a la peixera dient tu, per l'assemblea! Sí. Va, doncs us deixo un minutet a cada un perquè tanqueu i ens despedim d'aquesta star. No, bueno, a veure, hem començat tractant el tema de les vagues educatives, etc. Per mi, o sigui, estic absolutament impressionat de que heu arribat a fer, muntant-ho des de la base, amb un sistema de decisió absolutament horitzontal i estructurat cap amunt i sobretot per la via de l'increment de la potència de les vagues que heu fet mitjançant l'acció directa, disruptiva, ara te vamos a hacer esto, tal... I aquí hi ha hagut molta participació de gent que normalment igual no estava tan ficades a les vagues, Exacte. però que ara sí que han fet un pas endavant i bueno, crec que esteu marcant el camí realment a la resta de la classe treballadora. Si està produint un efecte que segurament no esteu ara... No sé si esteu molt conscients o què, perquè esteu ficades dintre del torbellino... Bueno, i del núvol ara mateix, sí. Sí, però que s'està fent un efecte contagi, que molta gent que no és del vostre sector s'està quedant, joder, tio, clar, és que hem de fer nosaltres el mateix. Llavors us hem d'agrair, a banda de l'exemplaritat de la vostra lluita, doncs que altres esteu fent com un efecte d'animar a altres a que facin el pas de lluitar. O sigui, profundament agraïts. No, i que bé, i sobretot del pas de lluitar i del pas de ser conscients quins sindicats ens venen i quins no. Ja que, bueno, potser cada vegada aquest podcast és menys CGT per a CGTeros, però ja que juguem a casa, no, jo vull aprofitar per agrair a totes les delegades, a totes les afiliades de CGT que els últims mesos, però sobretot l'última setmana, s'hi han deixat la vida, la conciliació i la salut, que seguim així, i a les que no hi sou, afilieu-vos. Normalment dic com vulgueu, però afilieu-vos, avui no diré això, perquè estem molt contentes, hem liderat, no? O sigui, és evident que hem liderat el no a la consulta, ens hem de felicitar, i afilieu-vos a la CGT, que serem moltes i que us rebrem els braços oberts. Quin era el formulari, Iro? cgtcatalunya.cat/afiliació. Facilíssima. Vale, Panyufla, doncs això ha estat l'estar d'avui, dia 4 de juny. Espero que us hagi agradat i ens veiem als carrers demà i quan sigui. Vinga, a tope. Força. Vinga. Put the